Toni! Què en deia? Tu és el que has passat així com si estiguem parats? Que màquina, tio, a veure. Ah, que et veig en la tele, ah. Collons! Collons! Sí, mira, tu. La dona que te parla? Yo estoy contento y yo la dice contenta. Eso que dona la festa, és una cadena. Això són dels cartonets de Sant Antoni. Sí. Toma. Moto! Sí, no? Vaya, se
¿Cómo hace vídeo? La tuya per cara venir perquè Señor Simó. Vull saludar al señor Simó. Señor Simó, hay a prendre el punto encara. És molt joveret. També, no està molt bé, no.